Bona tarda a tothom i gràcies de nou per ser-hi aquí el nostre cicle de dilluns de ciència que, com tots saben vostès, aquest any l'estem dedicant a tot allò referit amb el canvi global i les seves múltiples derivades. Tinc el plaer i agrair-li sobretot al doctor Pere Masjoan que avui sigui amb nosaltres. Ell és professor de la Universitat Autònoma, ell és el coordinador general del màster de Física en Altes Energies. Ara parlarem una mica d'això i sobretot ell ens explicarà aquest aspecte. A més de ser professor a la Universitat Autònoma, ell és investigador de l'Institut de Física d'Altes Energies, que és un centre cerca, i per tant és un dels centres d'excel·lència del nostre sistema de recerca. Ell sobretot ha treballat en altes energies, en el tema d'astrofísica, en el tema de cosmologia. Ha tingut un llarg recorregut des de que ell va fer la seva tesis doctoral. Ell ha estat en contractes com a personal investigador, postdoctoral, etc., a la Universitat de Viena, a Granada, a Mainz, i després ha tingut ajuts, beques importants com les Marie Curie Europea, les Beatriu de Pinós, el lectorat Serra Unter i una cosa que crec que és molt de relleu i que indica molt el seu tarannà confluir diversos àmbits i poder senzillament anar més enllà del que és senzillament el que generalment fan els físics, que és treballar amb una pissarra, amb una pissarra amb moltes lletres, molts números, moltes fórmules, etc., que és que el 2020 ell va tenir el Premi d'Investigació en Rectes Urbans de la ciutat de Barcelona. Per tant, això vol dir que el doctor Masjoan té aquest tarannà de sortir d'allò que podríem dir de la Torre d'Ivori, per tal de ser-hi al carrer, i per això jo li agraeixo molt que avui sigui amb nosaltres. Jo els vull comentar una qüestió que crec que és significativament important. Tots nosaltres vivim amb una allau de notícies continuades, vivim en un sistema social, cultural, comunicatiu que té moltíssimes notícies. Llavors, hi ha notícies que senzillament passen desapercebudes. Per exemple, una notícia del 17 de novembre, o sigui fa 3 mesos, del 17 de novembre del 2021, en la que la doctora Raquel Llotti, que és l'actual secretària general de recerca del Ministeri de Ciència i Innovació, va anar a fer una visita al CERN, al Laboratori Europeu de Física de Partícules, que és aquest complex que està a cavall entre el que és Suïssa i el que és França. I va anar-hi allà fonamentalment per saludar i veure els 5 experiments que investigadors espanyols estan desenvolupant allà. Espanya forma part del CERN des de 1983, quan es va adherir, i la seva contribució són de 80 milions anuals al funcionament del CERN. I, a més a més d'aquests 80 milions anuals de funcionament basal, senzillament Espanya aquest any dotarà amb 20 milions més d'extres per tal de la recerca de diversos grups de recerca de totes les universitats i dels centres de cerca o dels centres del CSIC. Llavors, en el CERN, què es fa? Bueno, doncs en el CERN el que es fa, entre altres coses, és investigar, per exemple, les reaccions nuclears. Per exemple, s'investiga, per exemple, el que és els darrers elements, com per exemple el bosó de Higgs, del que és la constitució de la matèria, i com tots aquests elements interaccionen. I per què es diu, i per què es parla de física d'altes energies? Bàsicament per una qüestió, perquè per veure aquestes partícules que, en fi,
que conformen el nostre, que conformen el nostre món, senzillament tu necessites que siguin, que es puguin veure a través de grans col·lisions. I per això el CERN o el laboratori o el laboratori Fermi dels Estats Units, també de física d'altes energies, són les dues grans instal·lacions a nivell mundial per conèixer els conèixer com està constituïda la la matèria. Bé. I vostès es poden preguntar, bé, i tots aquests diners quin retorn tenen? A més del retorn, evidentment, del que és el propi coneixement, el que és el coneixement del qual després es deriven coses com és senzillament, els, per exemple, aplicacions pels nostres mòbils, o sigui, veritablement quan nosaltres tenim un mòbil a les nostres mans, senzillament pues ens podem fer creus de les capacitats que té un aparell tan petit, en tots els sentits, pues resulta que senzillament en el que és en els darrers 10 anys, Espanya ha tingut un retorn d'aproximadament entre 300 i 400 milions d'euros d'empreses espanyoles, moltes d'elles catalanes, que senzillament treballen desenvolupant prototips o desenvolupant encàrrecs directament del CERN. En concret, l'any 2020 van ser 30 milions de retorn. Bé, això és el mateix que moltes vegades es planteja el perquè de la recerca en astrofísica o el perquè del tema del que és tot el tema dels satèl·lits i tot això. Evidentment, quan nosaltres pensem en tota la geolocalització que nosaltres tenim a través ara dels cotxes o del tema dels incendis o del tema de persones que han quedat senzillament en una muntanya o etc., tot això es fa gràcies al que és la xarxa de satèl·lits que hi ha i evidentment totes les funcions i totes les funcionalitats i tots els serveis que ens donen. Pues bé, avui senzillament tenim el doctor Masjoan, senzillament ell ens va parlar d'una derivada de tot això del canvi global, que és senzillament com a través de la física de partícules, és a dir, a través de conèixer el que són els protons, els bosons, els electrons, etc., nosaltres ens podem apropar a conèixer un dels efectes que cada vegada s'ha posat de manifest del que és el canvi global. El canvi global té molt a veure amb una cosa que es diu les pandèmies, i en concret la pandèmia que tots nosaltres ara estem vivint i que esperem senzillament que més aviat que tard senzillament pues ja marxi de les nostres llars i tots ens puguem viure o tornar a una més gran normalitat. Per què dic que la interrelació entre una cosa i l'altra? Pues perquè s'ha posat de manifest que el canvi global ve produït per diversos aspectes. Un dels aspectes que té, senzillament, és les noves mobilitats a partir d'un determinat moment. A partir d'un determinat moment que sorgeix en el món això que s'anomena el low cost, senzillament hi ha milions, l'augment dels viatges s'incrementa d'una manera veritablement exponencial. Evidentment això augmenta en les flotes aèries i augmenta el que és el consum d'aigua, etc. Tots sabem, i avui mateix diversos diaris a Barcelona en parlen del que és la sequera i que si no plou en un termini raonable, pues, senzillament fa un any amb aquestes dates nosaltres teníem els nostres embassaments, estaven més del 80% i ara estan en el 55-56%. Bé, un dels efectes, a part deixant de banda el clima mediterrani que tenim, que això ja és permanent, però un dels efectes és, com hem comentat en aquesta sala, l'avenç de la desertització, cada vegada períodes de sequeres més grans, com períodes senzillament de pluges més grans i aquestes pluges més torrencials, és a dir, estem en aquests moments en un moment que, en fi, complex. Pues bé, un dels efectes del que és el canvi global són el tema de l'augment de les pandèmies. Cada vegada més la interacció animal-home és molt més present i senzillament pues, s'ha comprovat que la Covid no va ser a partir del gener, sinó que sembla ser que cada vegada més al setembre o a l'octubre de l'any 19 la Covid ja era present, per exemple, a la Xina. A la Xina per a interacció home-animal. Pues bé,
Per tal de conèixer tot aquest seguit de qüestions, el doctor Majoan, un dels seus àmbits és intentar aprofundir com a partir d'aquesta física de partícules, física de partícules, nosaltres podem apropar-nos a conèixer el que és l'expansió, a l'impacte del que és la pandèmia que en aquests moments tenim tots plegats. Per tant, sobretot li agraïm molt, primer, el fet que estigui aquí i, segon, el fet de que ell vulgui anar una mica més enllà. És a dir, senzillament, moltes vegades es parla de que els científics estan en el seu laboratori, en les seves pissarres, etc. etc. I de vegades sortir el que podríem dir al carrer senzillament no és senzill. El doctor Majoan és una persona que sí que surt i que n'és conscient del que és el retorn que s'ha de fer a la ciutadania. Per tant, gràcies per ser aquí i sobretot gràcies per aquesta feina tan interessant i tan important per tots plegats. Gràcies. Bé, bona tarda i moltes gràcies per aquesta preciosa presentació i per donar-me l'oportunitat de poder discutir amb tots vostès aquestes idees, que espero que sigui capaç jo d'explicar-les i podem tenir després una pica de taula rodona i discutir a veure què n'opinen. No? Com bé m'heu presentat, jo la meva carrera científica s'ha basat en l'estudi de la física de partícules, la física fonamental, i m'ha preocupat molt entendre com allò que estem aprenent en la física fonamental té implicacions en altres àmbits, perquè sóc dels que opina que la natura és econòmica en definir les seves lleis. No? I aquelles lleis que nosaltres copsem a l'escala més petita o a l'escala més gran, la física de partícules o la cosmologia, potser també tindrà una repercussió en el que serà en altres ambients. No? I el cas de la pandèmia de la Covid, malgrat l'impacte econòmic i social que ha tingut, també ha despertat, almenys en mi, aquest interès d'entendre aquesta dinàmica. Per tant, l'exercici que intentaré fer avui és una mica agosarat, però és intentar fer aquesta comunió entre aquests diferents aspectes i veure com ho podem discutir. Així que el que m'he plantejat és, vull entendre la propagació de la Covid. Es pot entendre això des de la física? Bé, el que hem d'entendre és, quan dic des de la física, pot aquesta física ajudar, és d'on vens, d'on venim. Al meu cas, jo vinc de la física de partícules, d'astrofísica i de cosmologia, i allà on vull anar és fer una modelització de l'evolució de la pandèmia. La idea de fer models és l'eina nostra de cada dia. Els físics de partícules i astrofísica, el que fem servir, l'eina bàsica és un model, perquè el fenomen és tan complex que si no ho modelem és molt difícil. No? I en el model és on intentem entendre les característiques. Farem el mateix tipus de joc, a veure què tal. Jo intentaré concloure una mica i fer-vos una mica de propostes de futur, a veure com surten. I aquí em baso en aquesta frase del matemàtic Wigner que deia que el miracle de l'adequació del llenguatge de les matemàtiques per formular les lleis de la física és un regal meravellós, és a dir, la capacitat que tenim d'utilitzar matemàtiques per expressar lleis físiques és un regal meravellós que ni entenem ni mereixem. I aquí juguem una mica amb tot el respecte, em volia dir, no? Que intentem fer aquest exercici amb tot el respecte a la natura. Deixeu-me ser una mica romàntic i recordem una mica la idea de que aquell jove Newton assentat sota la pomera, li cau una poma al cap i d'aquí s'il·lumina, fem una mica aquest joc. I em pregunto, quan dic física de partícules, quan dic cosmologia, una mica de què estic parlant? El que parlem en el fons són les fronteres de la realitat, què és el que coneixem, fins a on i què és el que no coneixem. Per exemple, per què cauen les pomes dels arbres? Ara ja ho sabem. Per què la Terra dona voltes al Sol? Ara ja ho sabem. No? Però hi ha algunes preguntes que se'ns escapen, com per exemple, què és el buit o què és el teixit de l'espai-temps? No? És a dir, sabem coses però no ho sabem tot. I l'ímpetu de voler entendre més i més aquelles fronteres és el que ens demana, és el que exigeix de nosaltres ser capaços de posar aquest model, ser capaços de posar aquesta matemàtica. Però no deixa de ser un exercici romàntic, això és el que volia dir. Vull entendre la propagació de la Covid, en el fons és aquesta romàntica d'aquell esperit que vol comprendre la natura. Aquesta imatge la trobo molt bonica perquè reflexa una mica quin és el nostre coneixement de tot l'univers. Se'n diu el telèfon de l'univers perquè
si ara agaféssim tot el conegut de l'univers i el poséssim a escales de potències en base 10, trobaríem un número de telèfon. Que el podem entendre això, 5, 5, 5, 7, 1, 2, 5, 5, 5, són les diferents escales que tenim entre els diferents episodis de l'univers. Podem anar, aquí ens situem nosaltres, seria l'escala del metre, i el segon objecte que trobem ja seria la Terra, ja tens un número 7, perquè és 10 elevat a 7 respecte a nosaltres, i si anem a escala naixés, aquestes potències, tant cap a gran o anant cap a petit, ens descriuen tot un patró d'escales. No? El que discutiré avui són els dos extrems. Què sabem del més petit, què sabem del més gran? I d'allò, de la manera que ens aproximem a aquests dos reialmes, què n'aprenem? Començo pel més gran, la història de l'univers. L'univers és enorme, però no només sabem que és enorme, sinó sabem que també evoluciona, que no és estàtic. És a dir, que si comparéssim l'univers d'avui, d'aquesta última part de la presentació del dibuix, i el comparem amb l'inici, sabem que no són iguals, perquè hi ha una teoria, que és la teoria del Big Bang, que ens diu que l'univers ha evolucionat. La mida de l'univers canvia. Això és una observació experimental que, a més, correspon a un marc teòric que també és ben conegut. És tan conegut que fins i tot sabreu que hi ha una sèrie que ha tingut 9 temporades, una sèrie que es diu The Big Bang Theory, que ha fet una mica de paròdia sobre aquest fenomen i de la vida dels científics, com intenten moure's en la societat. No? Però fixeu-vos que és important aquest fenomen del Big Bang, que ha arribat a les grans pantalles d'aquesta manera. No? Però a nosaltres no ens interessa per això, sinó pel Premi Nobel, que el 2011 els donen aquests tres gentlemen per la descoberta de que l'univers s'expandeix i ho fa de forma accelerada. Ells van ser capaços de, fent mesures experimentals, analitzant aquestes dades, veure que l'univers no només creix, sinó que creix cada cop més ràpid. Això vol dir, si jo miro enrere en el passat, si quan miro en el futur veig que cada cop creix més ràpid, si vaig enrere en el passat, cada cop es fa petit més a poc i arriba un moment que trobo un punt inicial, que és el Big Bang. Aquesta prova experimental doncs defineix quin tipus d'univers tenim. I ho van fer a través de observar amb molta atenció diferents cúmuls globulars, estrelles, galàxies, sobretot galàxies, pulsars i tal, utilitzant una tècnica que es diu el phase shift, el corriment al vermell, que és bàsicament el fenomen que trobarem aquí quan escoltem com se'ns apropa una ambulància o un cotxe d'ambulància. Suposo que poden sentir el so. La imatge no es veu gaire bé, però si se sent, se'ns acosta un objecte. Aquí el veiem i al passar ha canviat el so. Sí? Espero que ho hagin pogut apreciar. Quan se'ns acosta i quan s'allunya, el so de l'objecte, a veure si puc tancar. Aquí. Quan se'ns acosta i se'ns allunya, el so de l'objecte és diferent i això ens permet saber justament això, si s'acosta o s'allunya. Aquest efecte, si ara l'hem vist amb el so d'aquest cotxe de bombers que es movia, si ara el traspassem al moviment dels objectes que emeten llum, la llum que ens arriba també canvia en el temps i podem així observar si s'allunya o s'acosta aquest objecte. De forma general, els cossos més llunyans es va arribar a la conclusió que aquests cossos més llunyans s'allunyen en totes les direccions. L'única manera d'entendre que tot s'allunyi de tot és perquè la cosa està creixent. Talment com si inflessim un globus, que tu insufles l'aire, les parets del globus s'extenen en totes direccions. Així que, dels possibles models que podem tenir de com seria l'evolució de l'univers, aquests quatre models que tenim aquí presentats, una primera opció és que hi ha un Big Bang, després torna, creix l'univers, però es torna a fer petit en un Big Crunch i torna a començar el cicle, per exemple, o un univers crític on arribes, t'estanques de mida i evolucionessis per sempre més. El que hem acabat veient experimentalment és que l'univers s'accelera i ho fa, creix de forma accelerada. Doncs aquest és el nostre paradigma, no? I això ho hem fet gràcies a aquesta observació de llum de supernoves i tal, que si em permeteu la gosadia, això és exactament el Premi Nobel, que és aquesta gràfica, jo només perquè faig la connexió, el que un observa és, cada un d'aquests puntets és llum que ve d'un d'aquests supernoves,
I la idea és, fixi's en que és sutil, si els puntets estan a la zona blava, vol dir que l'univers s'accelera, si estan a la zona vermella, vol dir que l'univers es desaccelera. Fixi's, està lleugerament per la zona blava. Això va ser el Premi Nobel. Poder fer aquestes mesures amb aquest marge d'error i poder concloure que, de forma estadística, el resultat apuntava a un univers que s'accelera d'aquesta manera. Molt bé, i ara ens queda, d'acord, això és preciós, oi? L'univers s'accelera i ho fa d'aquesta forma, creix acceleradament. La pregunta que ens queda ara, doncs, és, i això per què? No? És la pregunta que queda oberta, que és una pregunta que no sabem, no tenim resposta. Tenim alguns models que ens ajuden a entendre-ho, però fixi'ns, dels possibles escenaris que teníem, hem anat a parar un que és realment complex. Què vol dir que l'univers creix indefinidament? Es farà infinit al final? Desapareixerà tot? Què vol dir? No? És fins i tot un punt vertiginós, no? La idea de que tot es dilueix. No? I ara ens queda aquí, doncs, fixi'ns, hem entès una frontera de la realitat i a la que l'entenem se'ns en obren d'altres. No? Què està passant? Com és que la gravetat no és capaç de contraure l'univers de nou? Hi ha una altra força? Hi ha la matèria fosca, l'energia fosca, que són responsables d'aquest mecanisme? És un mecanisme nou? Són neutrins calents? Què tenim aquí? No? I ara fixi'ns que se'ns obren altres punts de discussió. No? Però jo em quedo amb la idea, amb la conclusió d'aquesta primera part, d'aquest primer missatge. No? I això és el que em trobo que és fonamental i és preciós, que és... Hom té aquestes dades i en mesura propietats. En particular, aquesta gràfica que trobem aquí, tenim tot una distribució de supernoves, jo em mesuro la distància a la que tenim i com s'allunyen de nosaltres. Jo puc fer una gràfica de distància respecte a la velocitat i mesuro aquest paràmetre H, que és la relació entre la velocitat i la distància. Això és el que jo mesuro. I m'adonc que aquest paràmetre H em dona el ritme d'expansió de l'univers avui. Què vol dir això? El fet que estigui tan ben correlacionat, el que m'està dient és que si jo tinc dos punts de l'univers, aquests dos es parlen i ho fan depenent de la distància. És a dir, les diferents parts de l'univers comparteixen un llenguatge perquè es comuniquen, perquè s'allunyen entre elles i ho fan de forma homogènia. És a dir, que tots aquests punts estan correlacionats, no hi ha sectors de l'univers que van d'una manera i uns altres van d'una altra, sinó hi ha un patró subjacent. És a dir, que hi ha una mena de llenguatge que depèn de la distància relativa entre els objectes, és a dir, quant temps fa que se separen, com més temps ha fet que s'han començat a separar, més s'han separat, no? Evidentment, però també depèn del moment en què fas la pregunta. Això vol dir que l'expansió actual d'ara i l'expansió de fa... El passat era una expansió diferent. És a dir, que l'entorn, fixi-se, l'entorn condiciona la manera de créixer. No és el mateix com creix ara, com creixia abans. Per tant, la pregunta que faig és important. No? Com de distant ets tu d'un altre? Aquesta pregunta l'he de fer ara i tindré una resposta, i la faré abans i tindré una altra. És la mateixa pregunta amb respostes diferents, perquè l'entorn ja ha jugat un paper. Això és una de les conclusions que veig, no? Que un veu d'aquest tipus d'exercicis. El fet de que hi hagi una coherència en l'expansió m'està dient que hi ha un llenguatge compartit que evoluciona amb el temps. I que l'entorn, el moment en què faig jo la pregunta és important. Sí? Aquest missatge me'l gravo. El moment en què faig la pregunta. Va, doncs hem estat parlant de la part més gran de l'univers, ara faré l'exercici per venir a la part més baixa de l'univers, a les mides més petites, i per això farem servir, abans hem fet servir telescopis, hem fet servir supernoves, ara faré servir un detector de partícules, un accelerador de partícules, perquè és la manera que tenim actualment de construir les lupes més grans. Un accelerador de partícules no és res més que un microscopi, però extremadament potent. Com pot ser, per exemple, nosaltres tenim la sort de tenir el CERN, que heu presentat abans, tan a prop que es pot visitar i és fantàstic. Però també tenim el sincrotró aquí, al costat de la Universitat Autònoma, que també es pot visitar i també dona una visió preciosa de què és la física de partícules. No, potser no cal anar fins a Ginebra. En el CERN trobem la infraestructura de l'ILHC, el Large Hadron Collider, aquest col·lisionador de hadrons, que és representat esquemàticament en aquesta imatge com un anell enorme de 27 km de longitud que està a 100 metres sota terra. Aquesta seria una sobreimposat al dibuix
en el que seria el mapa de relleu. No es veu així, evidentment, perquè està sota terra, però perquè veiem la magnitud. No? Allà ja tenim el llac Constança, a la dreta. És un objecte faraònic, va costar molts diners, i costa molts diners de mantenir, en especial en la factura elèctrica. És una cosa a tenir en compte a l'hora de tenir una infraestructura així. Aquí veieu la imatge, estem sota terra, tenim quatre punts bàsics, que són els quatre detectors, i al mig hi haurà un tub per al qual circularan les partícules. Aquest seria el fenomen. Aquí tenim les quatre imatges per il·lustrar una mica aquesta lupa com és. Potser la més maca és aquesta de dreta superior, on veieu al mig de la imatge, a la part central de la imatge, però a la part de baix, una personeta. Només perquè us feu una mica la idea de quin és el tamany d'aquest monstre. Això és un microscopi enorme, com poden veure. Bé, i com funciona això? Deixin-me que els ensenyi una representació. A veure, si ho trobo. Bé, aquí el que tenim és, com heu vist, teníem en el nostre detector tots aquests circuits, no? I el que fan aquests circuits, que tots són circulars, és accelerar protons. Protons els agafem de l'aigua, els hi traiem l'electró, ens queda el protó pur i el posem a dins aquest tipus d'acceleradors que van donant voltes, van agafant energia. No? I van passant de diferents cercles per agafar més i més i més energia. Ara ens fiquem dins del túnel, aquella que està a 100 metres. Trobarem un túnel que té el buit pràcticament perfecte, amb tot d'imants per poder-lo corbar. He vist que era circular, per tant necessito que el feix es vagi corbant i tindrem els protons a dins. Els protons estan aquí simbolitzats com aquesta esfera blanca amb els seus quarks de colors i ens trobarem que frontalment ens ve un altre protó i justament col·lisionaran un amb l'altre justament allà on tinc el detector. En la col·lisió passaran doncs coses fantàstiques. No? I això passa moltíssimes vegades per segon. Cada col·lisió tindrà un patró diferent. Què està passant aquí? Aquests objectes estaven tan accelerats que duien moltíssima energia. Al col·lisionar, aquesta energia es reparteix. Saben, Einstein ens deia, no?, que l'energia ni es crea ni es destrueix, sinó que es transforma. Aquí juguem a transformar l'energia cinètica de moviment d'aquests objectes en... A veure què passa. I a vegades, si tens sort, que ets capaç de crear una altra partícula nova i estudiar-ne la fenomenologia, com... hi ha vegades que no trobaràs res. Però com que ho fas tantes vegades, alguna vegada doncs trobaràs alguna cosa. No? I la veritat és que s'han trobat moltíssimes coses. Bé, una de les coses doncs, que s'ha trobat doncs, és que la matèria té aquesta estructura. Sabem que els àtoms no són l'última paraula, el nucli atòmic no és l'última paraula, els protons no són l'última paraula, sinó que els protons estan fets de quarks. No? I aquest joc l'hem fet intentant arribar a aquestes dimensions. Com sabem que hi ha quarks? Perquè hem picat dos protons i s'han trencat i hem vist els seus constituents. Encara avui en dia no hem aconseguit trencar cap quark. Potser el quark no és el definitiu, no és l'última paraula, però no ho sabem, encara no ho hem aconseguit. El que sí que hem vist, i un fenomen molt interessant, és que una de les coses, com poden veure aquí sota, hi ha tot un panell d'escales que ens diuen les escales típiques del problema, on ens diu que l'àtom té una mida de 10 a la menys 10 metres, i això potser és una mica ambigu d'entendre, però sí que pot copsar de seguida que si un mira l'àtom respecte al nucli, hi ha un factor de 4 ordres de magnitud. És a dir, l'àtom ocupa un cert volum i el seu nucli és una milionèsima part, 10 milionèsima part al cub. No? És a dir, que l'àtom bàsicament està buit, si mirem així. I això va ser una descoberta al principis del segle XX que va desestabilitzar molt la comprensió. Què m'estàs dient? Que la matèria és bàsicament buida? Sí, sembla, no? Això no agradava massa, no? Perquè era com, i ara què hi poso jo aquí dins? No? Perquè jo sé que l'electró i el protó estan en comunió, perquè bé formen l'àtom, no? Vol dir que s'han de comunicar. Quan es pensava que tot era una magdalena, era molt fàcil. Però si no és una magdalena, si no són les relacions a distància, s'han de comunicar d'alguna manera. Ens passarà el mateix amb el nucli i el protó. També les escales no quadren, i fixin-se de nou, entre el protó i el quark ens passarà el mateix. El protó, de nou, sembla que estigui buit respecte als quarks. És a dir, que els quarks no noten la presència de la pell del protó. Ostres, la natura és bàsicament buida, com pot ser? Aquesta idea m'ha portat a pensar, ostres, i l'entorn d'aquest
d'aquest sistema, què és, no? I això doncs va portar a pensar en que la manera que nosaltres teníem d'entendre la massa estava mal entès, perquè si tot està buit, com poden les coses tenir massa? Tot és buit. No? Jo dic, l'àtom està buit, el protó està buit, llavors què és un quilogram? No? Si tot està buit, què és, no? La massa? I això són les fronteres de la realitat que calia entendre. No? Aquí doncs s'apostava per la idea de que la massa l'hem d'entendre com aquella resistència al moviment. Un objecte que té molta massa és un objecte que li costa moure's. Un objecte lleuger li costarà menys de moure's. No? Quan a nivell subatòmic, què vol dir que un protó li costi moure's? Això només es pot entendre si un imagina que l'entorn, el medi per on circula un protó, que nosaltres direm que és buit, com dèiem en aquell tub de color blau que hem vist en la imatge, es veia doncs, un protó navegant per al buit. El buit és buit. Doncs el buit potser no està tan buit, perquè el protó té massa. Té massa perquè li costa moure's, però li costa moure's per on? Pel buit, entre cometes. El buit no pot estar buit. No? I aquest mecanisme de que el buit no estigui buit, sinó que sigui un material, com si fos una piscina, va donar doncs, lloc al Premi Nobel de Física del 2013, que és el Premi Nobel on s'explica el mecanisme de Higgs. El mecanisme aquest de Higgs és el mecanisme justament perquè explica que l'entorn influencia en la percepció, perquè un objecte que li costi navegar tindrà més massa. Un que li costi navegar menys pel mateix medi tindrà menys massa. Aquest mecanisme és el mecanisme de Higgs. He agafat unes imatges que crec que poden il·lustrar una mica la idea i intento explicar-ho. I és la següent cosa. Imagini's una conferència de físics, d'acord? Que és aquestes personetes que tenim aquí, estan ells xerrant i tal, i de cop entra el gran físic, Albert Einstein, per la porta, a la que aquesta gent se n'adona que ha entrat Einstein, s'abraonen, volen tocar-lo, volen conèixer-lo, volen saber d'ell, no? I de cop, fixin-se, el pobre Einstein estava sedegat, ell volia anar a l'altre costat de la sala on hi havia una taula per fer un refrigeri, no? Ell estava sedegat. De cop, a l'entrar a la sala, se li abraonen a sobre, li costa moltíssim passar. Ara Einstein ha agafat una massa, ara pesa molt, li costa molt de moure's. Però la cosa és més subtil, perquè resulta que aquell mateix dia, en aquella conferència, a la sala del costat hi havia una conferència de químics. Els químics són molt murris i volen fer una jugada en els nostres físics. I un dels químics s'acosta a la porta i diu, amb mala fe, diu, que ve l'Einstein, no? Que ve l'Einstein. I el rumor es propaga, que ve l'Einstein, que ve l'Einstein. De cop, el medi presenta el mateix esquema sense que hi sigui l'Einstein. El mateix medi ha mostrat una massa equivalent a la que tenia l'Einstein abans. Només pel rumor s'ha propagat el rumor. Doncs aquest mecanisme, que matemàticament es coneix com el mecanisme de Higgs, si existeix, s'ha de poder descobrir en el nostre detector. És a dir, hi ha d'haver-hi algunes particuletes, algunes, diguem-ne, deixeu-me fer l'alegoria aquesta, però aquestes personetes seran unes particuletes que estaran escampades pel medi, que quan un vol propagar haurà de doncs, passar a través d'elles, però que elles mateixes, elles soles, han de poder també transmetre aquesta informació. Doncs això és el que es va descobrir el 2012, que generarà el Premi Nobel, a l'LHC, on una d'aquestes col·lisions que hem vist abans generarà una partícula de Higgs. Es veurà aquesta partícula de Higgs que després es desintegrarà i es podrà mesurar i tal. I és una cosa que s'havia vist, s'havia previst, es mesura, i en aquest particular és una imatge una mica més tardana, del 2016, però és una imatge real d'un dels detectors. Aquí no costa d'apreciar, però aquí hem generat una partícula de Higgs. Doncs amb aquest Higgs ja tenim tota la taula del model estàndard completa, ja coneixem tota la nostra taula periòdica, ja la coneixem, i ara només ens cal entendre com són les interaccions entre aquests objectes, però ells ja els hem doncs, pogut conèixer. No? Què em quedo amb això? Quin és el missatge que em quedo amb aquesta segona part? Doncs que quan volem estudiar la dinàmica més pregona de la natura, el que fem és buscar mesurar les probabilitats que els esdeveniments succeeixin. Ho farem moltes vegades, a veure si tenim un patró. I això ens dona el ritme d'interacció i ens donarà la massa de la partícula. Ens donarà aquestes propietats. La massa és simplement com la presència d'aquesta partícula a través d'aquest medi. I el camp de Higgs, que és aquest descobriment, aquest Premi Nobel, és aquesta mena de piscina que comentava. Jo vull passar pel medi, el medi és una piscina, el buit és una piscina, i depenent de com la partícula es comuniqui
amb la piscina li costarà més o menys passar. Això és interessant perquè podríem haver jugat un joc on no hi hagués el Higgs. Llavors, qualsevol partícula viatjaria a la mateixa velocitat, tots tindrien la mateixa massa, que seria zero. És a dir, és la comunicació entre la partícula i l'entorn el que fa que tu puguis viatjar més a poc o més ràpid. Així doncs, el concepte de massa és una qüestió aparent, és un llenguatge el que ens està dient. L'important és el llenguatge entre la partícula i el medi, en quin idioma es parlen. Doncs em quedo amb aquesta idea. No? De nou, fixin-se com ressona. Abans hem dit, quan parlàvem de cosmologia, si jo vull entendre com dos punts distants de l'univers se separen, els he d'anar en compte en quin moment faig la pregunta. Com és que us separeu? Quan fa que us separeu? Perquè en la mesura de la distància hi ha una història de l'entorn. Aquí em passa el mateix. Jo et pregunto, quina és la teva massa? Aquesta pregunta va lligada a quina és la teva relació amb el teu ambient, amb el teu entorn. És a dir, el que ens diu la física moderna és que les lleis de la natura són bàsicament relació entre l'objecte i l'entorn. Si som capaços d'esbrinar aquest llenguatge, ets capaç de predir. És l'objecte amb el seu entorn. Si jo sóc capaç de fer aquest resum, ara entendran perfectament per què em puc preocupar de la pandèmia de la Covid. I de fet tindré un model per fer-ho. Perquè si copso aquesta dinàmica, jo ara puc fer una interpretació. Deixi'm recuperar les conclusions d'aquests dos blocs. Diu, com es parlen dos punts a l'univers depèn de la distància relativa. Quant temps fa que se separen? O sigui, la seva història personal. Però també depèn del moment en què faig la pregunta. L'expansió actual és diferent que la d'ahir i que és diferent que la de demà. La relació amb l'entorn. Quan vaig al més petit, recupero la frase, dèiem com es parlen dues partícules depèn de la distància relativa, la velocitat relativa, però també depèn del moment en què fem la pregunta. És a dir, en quin idioma usen les partícules per comunicar-se l'energia. És a dir, en quin moment faig la pregunta i a on la faig. Quin idioma parlen i en quin moment el parlen. Doncs jo ara vull fer el mateix per la propagació de la Covid. Què necessito? Una comunicació. Que necessito un emissor i un receptor. I també un missatge, que serà el que propagaré. Necessito, doncs, un context, perquè el missatge depèn del context. La velocitat de propagació també depèn de la mateixa propagació. I això és el que hem entès. No? Com més energia, doncs més fàcil és de generar el llenguatge. Com més distància, més ràpid s'accelera l'univers. No? Per tant, la propagació mateixa depèn de la mateixa propagació, d'acord? La propagació també dependrà del moment en què es fan les preguntes, Com allò que dèiem de la piscina, No és el mateix, no serà, la propagació de la Covid no serà igual a l'aire lliure que dins d'un vagó de tren, evidentment. El lloc on la fas serà important. Doncs amb tots aquests elements ja podem fer un model. Com ho fem? Doncs agafarem un model bàsic de comunicació on tenim diferents grups. Un grup és el grup de persones sanes, hi haurà un altre grup que serà el grup de les persones infectades i hi haurà un tercer grup que és les persones recuperades. I en aquesta classificació tan senzilla la podem fer molt més complexa afegint altres estrats. Però és una qüestió de comunicació entre els diferents grups. El missatge que es transmet és justament la velocitat de la propagació. És el ritme de la propagació per càpita. És aquell el famós factor R que ens han ensenyat a notícies, als diaris i tot arreu. Aquest serà el nostre missatge. I un cop tenim això ja podem jugar. Mirin, el factor R, què vol dir? Doncs que si tinc una persona, al cap d'un dia aquesta persona haurà infectat a una persona de promig i al cap de dos dies una altra persona. Doncs hi tindrem, el primer dia haurem infectat 3, el segon dia 4, així successivament. Si el factor R fos 2, vol dir que avances de 2 en 2, i si és 3, avances de 3 en 3. I aquí podem fer les matemàtiques molt simples i anar sumant. No? Però això no és un cas realista. Perquè, fixin-se, això, aquest model, no es parla amb l'entorn. Anem a parlar-nos amb l'entorn. Em salto aquests dibuixets. Anem a parlar-nos amb l'entorn. Resulta que el meu entorn fa que les persones s'agrupin en cases i que tinguin un entorn on tinguin comunicació més fluida amb un cert grup de persones que amb un altre. Per tant, quan jo faig aquesta propagació tan simple, he de tenir en compte aquest factor. El llenguatge entre les persones, la comunicació entre elles, vindrà condicionada per aquests departaments. Aquests quadradets simbolitzen les cases. Resulta que
Si jo tinc un factor R igual a 1, vol dir que cada dia contagio una persona, el primer dia passaré un, el segon 2, etc. Faig la suma 8, molt bé. Però si el R fos 2, fixin-se que de seguida he saturat una casa. I aquella casa ja no es pot expandir més. Però no és perquè no sigui infecciós el virus, sinó perquè hi ha una condició de contorn del meu llenguatge, del meu entorn. I si faig els números, fixin-se que abans creixíem rapidíssimament si la R creixia, i ara no creix tan ràpid, però és per culpa de l'entorn. Si jo vull fer una bona propagació, necessito entendre aquest entorn. Necessito entendre la xarxa de contactes. No? Així que hauré de definir un paràmetre, que típicament es diu lambda, que coneixerà de l'entorn, de la densitat de la població, de quines les estructures de les cases, no? quina és la densitat de persones que viuen en cada llar, la mobilitat d'aquestes persones, l'edat d'aquesta persona. Tot això condicionarà el llenguatge que es trobarà la Covid a l'hora de propagar-se. Molt bé, hem de fer, si ho volem fer-ho ben fet, un hauria de definir una xarxa de contactes. Aquí he fet una mica un joc per il·lustrar això. És xarxes de contactes d'una persona, que si vas a l'escola, que si treballes en una empresa, que si després vas al gimnàs, la xarxa és complicadíssima. Imagina's, només a Barcelona, amb 1.700.000 persones, imagina's una xarxa de contactes ben feta. És a dir, tots els contactes, que poder fer aquest seguiment seria brutal. I tot i que tenim grans ordinadors, modelitzar això és fora mida. No és una cosa que es pugui fer, perquè hauries de fer un seguiment quasi al cos de la persona. No és viable. Llavors, aquí encara hauríem de fer els extrats de la població, que si, com treballen, on treballen, el tipus d'empresa, la mida de les classes, de l'escola, etc. Això no és viable. El que es fa és una aposta diferent, i és utilitzar justament aquesta idea d'entorn. Jo necessito definir com la propagació s'entén amb el seu entorn. Per tant, només necessito entendre, grosso modo, com és aquesta xarxa de contactes, que dependrà d'uns paràmetres que he dit que es diuen lambda, que tindran les variables, com sempre, la densitat de persones que viuen a casa, la mobilitat, la gent gran. Jo afegeixo això en un model senzillet de propagació i sóc capaç de predir, aquí tenim a la dreta, en la nostra publicació, el 86% dels casos de la Covid de la primera onada d'aquí a Barcelona. Amb quatre paràmetres puc predir el que va passar a la primera onada. És una predicció. Aquí tenim els barris de Barcelona i veieu el patró de correlació és altíssim. Amb quatre paràmetres. Per què? Perquè hem simulat de forma eficient aquest entorn. Com la propagació es dona gràcies a l'entorn. I l'entorn l'hem definit per aquestes quatre variables. La densitat, la coresidència, la mobilitat i els estrats d'edat de la població. Fent això, aquest és el dibuixet de les zones de Barcelona, on podem predir, doncs, hi ha zones que les hem predit millor que d'altres, i aquí destaco, per exemple, hi ha una zona, la zona de la Vall d'Hebron és de color vermell, vol dir que l'hem predit malament, és que justament les residències de gent gran van patir d'una forma severa, i aquí caldria incloure una altra variable, que nosaltres no hem tingut en compte en aquest estudi, no? Però que es podria fer, evidentment. I amb això acabo, perquè el que volíem era entendre què ens ensenya la física per poder fer la propagació de la Covid, i aquí el que hem vist és que el que ens explica la física moderna és que allò important és la comunicació. Hi ha un llenguatge, els objectes es parlen amb un llenguatge, si ets capaç d'entendre aquest llenguatge, el pots tu després reproduir. Emissor, receptor i missatge, això és ben clàssic, no? Doncs ho utilitzem per entendre aquesta aprovació. Ara caldrà anar a fer els anàlegs i anar construint què vol dir missatge, què vol dir emissor i què vol dir receptor, però ja tenim el model. No? I m'agradaria concloure aquesta presentació dient que agraeixo a l'Ajuntament de Barcelona doncs, pel suport de tirar endavant aquest tipus d'iniciativa que se surten una mica del meu dia a dia però que estic ben content d'haver pogut desenvolupar. I doncs moltes gràcies, estic resto a la seva disposició, qualsevol pregunta. Magnífic, Pere, veritablement extraordinari el que ens heu explicat. I jo recordo aquella qüestió d'Einstein, que en deia amb el tema del temps, que no era el mateix viure una hora, quan tu vius una hora, que està una hora amb la persona que estimes, que una hora treballant. És a dir, la percepció del temps, evidentment, és una mica el que tu estaves plantejant del moment en què es fa la pregunta, el context, i això evidentment lliga molt amb el que és la nostra manera de fer.
Una primera pregunta que jo volia fer, quan es va predir d'alguna manera aquest Premi Nobel del 2011, en el qual es va poder mesurar el tema de l'expansió de l'univers, a partir de quin mètode es van fer? Com aquest de les supernoves, medim això, és a dir, o a través d'altre tipus d'experiments? Sí, gràcies per la pregunta. Va ser justament amb la mesura de supernoves llunyanes, distants, i poder, sobretot, mesures de profunditats de distàncies diferents, no? No només totes allà mateix, sinó que tu poguessis realment distingir distància de respecte a la Terra, respecte a nosaltres, i llavors la velocitat aparent, no? Calia poder fer aquest patró, així poder aquella corba que ha sortit tan correlacionada, i llavors veure si s'obria una mica o es quedava estancada. Però tot era a mesura de supernoves. Les supernoves són molt boniques perquè emeten tantíssima llum que arriba fins a nosaltres, no? L'ideal seria buscar altres mètodes que puguin corroborar aquesta troballa, no? Que és bastant espectacular, sobretot quin futur ens deixa, no? Però seria, de moment, amb les supernoves és on hi ha més estadística, que això és importantíssim a l'hora de fer prediccions, que tenim molts fenòmens i els podem estudiar de forma estadística, llavors treure conclusions en promig. I una segona pregunta, una derivada d'això, és quan ens has parlat dels quarts, en aquest moment tot això que s'anomena la mecànica quàntica, en aquest moment, sobretot per exemple a Alemanya, el nazi Sirac, etc., ells estan treballant molt amb el que és per exemple els ordinadors quàntics, més com a qüestió que nosaltres estem acostumats, pues, diguem-li la qüestió de que hem de tenir una xarxa, un wifi, hem de tenir una xarxa a nivell del que són els cables, hem de tenir el bluetooth, etc. Però evidentment la comunicació a través del que és la mecànica quàntica, és a dir, els ordinadors quàntics, això ja evidentment supera qualsevol, i evidentment està íntimament relacionat amb això. En quin punt està això? Sí, és a dir, gràcies, sí. Com està aquest, o sigui, perquè això és un dels grans desafiaments. Ho és un dels grans desafiaments, sí. Poder comunicar dos ordinadors sense, diguem-ne entre cometes, sense res. Correcte, sense sí. Una xarxa, sense un cable, sense un bluetooth, etc. Sí, miri, la part més teòrica està ben desenvolupada, això és boníssim, vol dir tenim els algoritmes, tenim la base fonamental, tenim els algoritmes. Aquí el gran repte és més aviat tecnològic, perquè ara es controla, tu necessites controlar a nivell atòmic, i es controla bé si tens un espai buit i fred, extremadament buit i extremadament fred. Idealment, per arribar a imaginar-nos ordinadors sobre taula, clar, necessitaries que aquest sistema respongués a temperatura ambient, això no passarà. Això, una altra cosa és que, a més, és un sistema tan i tan sensible que els raigs còsmics que ens arriben contínuament el deterioren, no? Per tant, ara encara el repte actual és aconseguir un sistema tecnològic que arribi a poder satisfer aquesta inquietud, no? Perquè, com deia, la part teòrica es coneix, s'ha fet les proves al laboratori, però unes condicions que encara no són les òptimes perquè es pugui portar a la vida ordinària, diguem. Per tant, ara estem en aquest aspecte, no? A veure com desenvolupar ordinadors quàntics que siguin eficients al dia a dia. D'això era que, per exemple, a Alemanya el grup de l'Ignasi Sirac havia aconseguit una connexió a 10 metres, a 10 metres, però clar, això veritablement després arribar a una tecnologia que pugui arribar-hi a tots nosaltres és complex. Abans de donar la pregunta... Sí. Bona tarda. Amb tot el que és la conversió de matèria a energia, energia a matèria, en l'accelerador de partícules, com si diguéssim, quan les dues partícules xoquen, es converteixen en energia. Però, per dir-ho així, elles es converteixen en energia en un context que ja estem en el camp de Higgs. Per tant, elles obligatòriament no es poden quedar com a energia radiant, sinó que s'han de tornar amb algun tipus de partícula. Podrà ser un bosó, un leptó, el que sigui. En aquest cas apareix el bosó.
Llavors, la pregunta és, al inici de l'univers, per dir-ho d'aquesta manera, el camp de Higgs es, més o menys s'especula quan apareix, abans que es formin les primeres estrelles o ja després, perquè les estrelles, al radiar i a l'esclatar com a supernoves, els rajos còsmics afecten una mica tot això. És a dir, quan apareix el camp de Higgs perquè es vagi convertint en matèria, és a dir, a través de com si fóssim dels protons que es vagin formant, dels quarks i tot això. No sabem com estan fets els quarks encara, però caldria pensar o especular que ells també tenen una estructura amb un buit a dintre i altres partícules que no sabem ni quines són. Es pot saber més o menys, o se sap, quan comença el camp de Higgs amb l'expansió de l'univers? Sí, gràcies. No n'he parlat, però per poder entendre com evoluciona l'univers des del principi, hem vist que el fet de que hem mesurat que l'univers s'accelera implica que si fem l'exercici mental de tirar enrere en el temps, si això creix, tirar enrere es fa petit, i això seria el Big Bang. És a dir, va haver-hi un moment en què l'univers apareix, d'alguna manera. De la metafísica apareix la física. La mida d'aquell univers era minúscula, evidentment, i allà la manera que té de créixer aquest primer instant depèn de la quantitat de partícules diferents que tens. No de quantes, sinó de quantes diferents. El fet de tenir que el nostre model estàndard té 6 quarks, després té el bosó Z, el bosó W baixa més menys, el bosó de Higgs, el gluó... Tots aquests, són aquestes espècies, fan que creixi d'una manera o d'una altra. En aquella època l'univers era tan dens que vol dir que era extremadament energètic. Tot era energia. El fet que tinguessis massa o no massa no afectava, perquè hi havia tanta energia, és com si quan hi ha molta gent i tu vols moure, és igual, si no pots moure, hi ha tantíssima energia allà que no pots passar. No? Caldrà que s'expandeixi una mica l'univers perquè la cosa es comenci a refredar i es comencin a manifestar els fenòmens. No? I en aquest aspecte necessitem que el Higgs ja fos allà. Des del moment inicial, el camp de Higgs ja hi és. No actuarà perquè l'univers és massa calent. Jo vull prendre la sopa, però crema massa. És igual si és bona o no és bona, diguem-ho així. No? Necessito que refredi una mica. Quan es refreda l'univers, apareixeran els efectes de Higgs i les partícules agafaran massa, perquè en aquell moment, si voleu, si em permeteu, l'univers era com transparent. Es refreda una mica i es congela una mica, llavors el camp de Higgs manifesta, es congela una mica i els partícules comencen a tenir dificultats de moure's. Aquí és on es manifestarà. Això passarà al cap una mica més tard. Bueno, una mica més tard, però estem parlant de 10 a la menys, no sé quants, temps molt primerencs. Però al moment inicial, el Higgs ja hi és, no té efecte al seu camp perquè hi ha massa energia, diguem-ho així. Però és l'única manera que tenim d'entendre l'evolució que hi ha hagut després. Si no el tinguéssim, no series capaç de predir el que estàs veient ara. Hi ha una relació íntima entre les coses grans i les coses petites. És espectacular, no? Com es tanca el cercle, no? Aquest fenomen va començar abans de la gran inflació. Sí, sí senyor. Sí, sí. Exacte, ho diu molt bé. Tenim ja tot allà esperant a manifestar-se. L'únic que era tanta energia per culpa de la densitat, sota és el fet que era tan petit l'espai que ocupaven, que només els quedava tenir moltíssima energia, perquè hi havia tanta altíssima densitat. No? Llavors, allà el fet que tinguessis una massa, és que en el fons, com que dèiem, que el camp de Higgs en el fons és un topall a l'hora de moure'm, si no hi ha espai per moure'm, no hi ha topall tampoc, no? Perquè és tan petit. No? És aquesta la idea. Però necessites haver-lo pogut, necessites posar-lo perquè la variació que hi ha, sense ell no la tindries. És una observació preciosa, no? I les connotacions, les conseqüències que va tenir aquella gràfica que us he posat amb uns quants punts, que diries, ai, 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 estan... Sí, sí. Una pregunta? No? I una, en tot cas, una darrera pregunta. Sí. En el tema del premi, del premi de recerca de reptes urbans, tota aquesta modelització... quin impacte ha tingut a nivell, per exemple, del que és el sistema sanitari? Ha estat aplicat? En fi... Sí. Gràcies. Encara no. Vale. Tenim els models fets, tenim les publicacions. Ara estem estudiant justament l'impacte de la Covid en les diferències de gènere. Em sembla un tema molt important per una ciutat tan gran com Barcelona,
on s'ha passat una miqueta per alt aquest fenomen i l'estem estudiant també i espero que tingui un cert impacte. Malauradament, els esdeveniments van tan ràpid que jo crec que no hi ha massa temps d'observar o llegir aquests articles per després prendre tu mesures politico-econòmiques en aquesta direcció. No? Jo estaria encantat de poder tenir una discussió amb qui fos, no? Però no han arribat, malauradament. No? Seria interessant. Seria, jo estaria encantadíssim. Fonamental. Jo estaria encantadíssim. Seria fonamental de cara a poder que les mesures, perquè un dels temes que hem tingut, totalment d'acord, ha estat aquest ball de decisions que sí, que no, que entro, que surto, que ball, que d'alguna manera ha comportat sencerament un seguit de, en fi, d'incertituds veritablement molt grans. I de patiment, i tant. Sí. Patiment i això. Bé, ho deixarem aquí. De la mateixa manera que avui hem parlat de física, la propera setmana parlarem de la seva germana, que és la química, que d'alguna manera és, nosaltres ens hem de plantejar que tots volem energies renovables, i evidentment tots som conscients, però evidentment nosaltres durant X temps necessitem encara energies fòssils. I aquestes energies fòssils, per exemple, generen diòxid de carboni. Molt bé. Què fem amb aquest diòxid de carboni per mantenir el nostre sistema de vida fins que tot el sistema d'energies fòssils senzillament puguin ser transformades, puguin ser oblidades i substituïdes? Doncs bé, un dels treballs que s'està preparant ara és senzillament tot això que és transformar tot aquest diòxid de carboni senzillament en productes químics que després puguin ser aplicats a la nostra vida quotidiana, per exemple. Però clar, això és un dels elements importants que s'ha de tenir present, que tots voldríem, vinga va, fem-ho ja tot, però això evidentment no serà així. I de fet, la Unió Europea, com saben vostès, la setmana passada va dir que, per exemple, l'energia atòmica havia de ser considerada una energia verda fins que veritablement nosaltres puguem tenir una transformació, una substitució per energia, per mecanismes molt, totalment nets, com pot ser la eòlica, la marina, etc. Per tant, els esperem aquí el proper dilluns, dia 14, dia de Sant Valentí, a les 6 del vespre per parlar-ne de tot això. Per tant, gràcies i sobretot tinguin cura, malgrat que ara anem més bé, però malgrat tot això s'ha de continuar tenint cura, perquè evidentment aquests models del doctor Masjoan ens expliquen que no s'ha de baixar la guàrdia. Per tant, gràcies. I sobretot gràcies al doctor Masjoan. Gràcies.